Bueno, aquest és... avui tenim el sopar de duro, que consisteix, doncs, cada un vaques per un cantó, cabres per l'altre, es porten el seu entrepans, el seu sopar. I sopem tots junts, fent una gran festa, algo familiar i tot això. A part, aquest any també venen a sopar els porcs imparcials, que són una altra part dels jocs rurals. Perquè hi ha les vaques, hi ha les cabres, i hi ha els porcs imparcials que són com els jutges de tot el procés i tal. Sopar de duro ho vam començar l'any passat i és una mica per crear la germanor aquesta de que la gent surti des del primer moment de la festa major al carrer i per incitar una mica, doncs millor la gent sempre reuneix al voltant d'una taula, doncs què millor que muntar unes taules a la plaça de la Vila i que qui vulgui vingui a gaudir del sopar doncs, amb tota la companyia de tot el poble i començar a fer ambient. Aviam, el tema de la rivalitat entre vaques i cabres és un tema que va començar ja fa bastants anys, amb els jocs rurals i tot això. El que passa, fa 2 anys que un grup d'amics, que uns eren de color carbassa, altres de color blau, les vaques i les cabres, vam decidir fer com a associació i tot això per començar a tenir una rivalitat sana. Les cabres i les vaques neix fa uns quants anys a través del moviment juvenil, que van fer una gincama l'últim dia de Festa Major, el diumenge de Festa Major, i a partir d'aquí van començar a sortir els 2 equips. Primer eren els 2 colors, després se li va posar el nom de cabres i vaques, i ara la rivalitat està així. Sobretot per Festa Major, durant l'any som més amics, però per Festa Major sí que ens incitem al pique en els nostres socis. Per exemple, avui hem segrestat la mascota de les vaques i hem demanat un rescat, que no s'ha pagat, però l'hem tornat per bona fe. Imagini's que és la que cobra per fer aquestes coses i és la primera que marxa. No, perquè no ho sabeu. El que fa és mitja hora de cada reunió i si les ajuntes en fas una sencera. Esclar, els canapés de les dues, no? Sí, això és com un ple, l'únic que no cobra per anar-hi. Si vols, saps què podem fer? Podríem anar allà al final a les barraques a acabar de xerrar de tot això. Les barraques, aquelles cases que... No, home, no. El que hi ha davant de l'edifici on no hi caben els nens. Sí, és un lloc on pot anar a prendre algun refrigeri o coses fortes. Sí. Que le da brillar el cuerpo. Una Coca-Cola i tot. I hi ha noies maques, Sí, home. Doncs nosaltres som 3 avis del poble, al qual estem a totes les entitats juvenils, i el que ens dediquem és a recollir durant tot l'any tots els punyals que anem agafant del poble, pifiades de l'alcaldessa, enganxen amb el regidor, i tot ho concentrem en 10 minuts, i el que fem amb aquests 10 minuts ho expliquem al poble, coses com el que han tornat a inaugurar, que això no ho sap ningú. Doncs imagini's si som treballadors que per muntar tot això també ho ha fet la gent del poble. Sí. Reunint-se durant crec que 6 mesos han estat. Però després el que passa en tot això és que ve algú que té molta iniciativa, i passa per davant de tot això. Clar, tu imagini's que la gent que ha treballat no se'ls hi pregunta ni res i un dia n'arriben allà i s'ho troben tot fet. Em dirà que la feina no està ben feta, així, home. En aquest poble tot va amb iniciativa. Vols manar? Amb iniciativa t'has d'anar, saps? Si les coses van així, ja ho veu. Totes aquestes coses que heu dit, jo com m'assabentaré de tot això? Doncs mira, aquí ho té, tenim l'informatiu. Tenim l'Alzina. I ara tenim la revista aquella nova, el Fem Poble. Desfem Poble. No me'n recordo, amb els punyals que hi corren no sé com es diu ja. Sí. Es veu que també és com el carril bici. Depèn de qui mana, canvia de color. Sí, aquestes coses que passen. I parlant de color, què són tots aquests colorios tan monos, tan macos? Home, és que en aquest poble fem els jocs rurals. Els jocs rurals, els jocs del poble. Ens dividim en 2. És el segon any que els fem ja. Sí, amb iniciativa, per això. Segon any? Sí, això va dir l'alcaldessa, i jo el que diu l'alcaldessa ho respecto, tu. No, home, no, que ja fa 6 o més que en fem. Vols dir? Jo si ho diu el Batlle... Si ho diu l'alcaldessa, qui paga mana. Pitjor memòria que la meva dona, tu. Total, que el que ha de fer és venir amb els taronges, que som les cabres, i participar a la festa major.
Bueno, que no fem trampes per guanyar. Vostè pensa que si vol cantar, vol gresca i vol xerinola, amb les vaques has d'anar. Oi que sí? Miri. Jo el que sé segur Miri. és que a Palau vindré. Però el color ja el decidireu, tu. Miri, jo el de vostè el que faria és anar preparant i penjar-me una albergínia. Sí, eh? Està molt a la moda, això. Que amb dos reformatoris també hi ha gent que maten amb les vergínies per aquí. Sí, vigili amb la gent, que aquest any no se sap què faran, tu. Doncs vaig a buscar-ne. Ai, senyor. Anem, que vull ser el primer en estrenar la piscina municipal. I s'ha de començar a fer cua. Però pels carrils Vigila la meva cadira dels suecos, que no se la lleven, eh? Que no es trenqui, tu. Al loro, gràcies. Visca la festa major. Fins un altre any.